El Garito és un col·lectiu de persones de diferents entitats del poble, o a títol personal, que organitza l'espai de festa major que hi ha a la plaça Sant Corneli, plaça de l'Església, i llavors programa alguna cosa a l'espai Can Mills, que és un aparcament així molt gran. El Garito aquest any celebra el seu 19è aniversari, l'any que ve en farem 20, i va néixer de la necessitat de canviar la festa major. Dels que hi ha ara, crec que no hi ha ningú del principi. El Garito el forma al voltant d'una cinquantena de persones, entre els més satèl·lits que van a un lloc veure un espectacle i te'l recomanen i no tenen més temps o més ganes de participar-hi, fins a la gent que cada dimarts al vespre es reuneix i organitza el tema, és que falten gots, és que s'ha de fer la samarreta, és que la decoració d'aquest any quina serà, etcètera, etcètera. Per tant, tothom té cabuda en el Garito, tothom que li vingui de gust a participar-hi, doncs hi pot venir, estem oberts a tothom. I és bo que hi hagi el relleu, hi som els dinosaures, que fa molts anys que hi som, però per sort hi ha gent que per aquí darrere, que ara començarem la reunió, doncs que ha entrat fa un temps i que són els que ara realment porten el timó de tot plegat. Vaig entrar l'any passat al Garito perquè, soc dissenyador gràfic i necessitaven una persona per fer la samarreta perquè cada any la van canviant. I bueno, conec a molta gent que ja està ficada aquí dintre, que van pululant per aquí i tal, i m'ho van demanar que ho fes, i jo evidentment vaig acceptar encantat de la vida, vaig començar a venir a reunions arran d'això i ja doncs, bueno, em vaig anar liant fins al punt que bueno, ja estem aquí ficats. Tenim hobbies i molts de nosaltres, doncs el nostre hobby és anar a veure teatre de carrer, per exemple. Llavors anem a Reus, que hi ha la Fira de Trapezi, anem a Tàrrega, que hi ha també això del carrer, anem a França, festivals a Aurillac, a Avinyó, etcètera, etcètera, i així anem buscant espectacles per poder portar. Igualment, com que també ens agrada la música i ens agrada algun dia sortir, hi ha uns, hi ha no tant, doncs anem recuperant, ostres, és que he vist un concert a no sé on que d'un grup jove que està molt bé. I això la gent doncs, el boca orella, llavors arriba, és que m'han dit que això, doncs allò, el que busquem és a la xarxa, escoltem els que no els hem vist en directe i ho programem. El que més m'agrada de participar en una entitat com aquesta és que bueno, fas una mica de cultura, portes coses que són interessants, espectacles de circ, la gent ho pot anar a veure, la festa major és un espai molt maco i bueno, fer una miqueta de festa també està bé. No? Són uns dies que bueno, t'ho passes bé, ja m'ho passava bé sense participar i ara que t'hi fiques una mica més i veus tot el que costa fer les coses, doncs ho disfrutes un pèl més potser. Intentem programar coses molt, molt diverses perquè tothom s'hi pugui sentir còmode. O sigui, tenim el Garitot, que és l'espai de 0 a 3 anys. Llavors el Garitet és de 4 a 12. Llavors el Garitart, que és una sèrie d'espectacles molt familiars, que és una cerca vida pel centre del poble, doncs, on a cada plaça et pots trobar un tastet d'un espectacle que dura entre 5 i 10 minuts. Intentem ballar també molt per la cultura popular, per la cultura del nostre país. Per tant, també cada any organitzem un sopar temàtic on intentem agafar una comarca i portar-la simbòlicament aquí a través del seu menjar, el seu beure i la seva música. Per mi el Garito és genial, és fantàstic, no? És una manera d'entendre la cultura, una manera de fer-la arribar a la gent, una manera de participar en el teu poble i podria dir una manera de viure, però seria exagerat.